les patates! Apa? Hah? De moment no passen trens. Hauré d'esperar. Aquí, entre Sants i l'Hospitalet, tot això és l'àrea, és la zona de Badal, és el barri de Badal aquest, i això ja és el barri de la Torrassa i allò Santa Eulàlia, Provençal. Ja formen part de l'Hospitalet i aquí sota hi ha la Riera Blanca, que és el que separa, uneix els dos municipis. Al sud del Pla de Barcelonès, no? Velles cotorres salvatges que canten. I allò són les cotxeres de la línia vermella. Ja diuen que volen posar metros nous a partir d'aquests anys, progressivament, per substituir els que encara estan circulant des dels anys 80. I s'han de veure, vull dir, els pros i contres, els blancs i negres de tots aquests trens que arriben, que s'implantaran, saps? Però bueno, funcionar com mai, cal funcionar com si fossin nous. Ara se'n va cap a Santa Eulàlia, en direcció Hospital de Bellvitge. Apa! Bueno, Joan. Els núvols aquests, les nuvolositats, aquestes masses nuvolars que es concentren independentment unes de les altres enmig del cel. Aquestes masses, aquests núvols són enganyosos perquè poden portar pluja, diuen. No ho sé. Hola, Joan, vine. I demà passat, tio. Ara arriba un tren en direcció contrària que ve per la via 2, no, per la via 4, dic jo així,
que ve de la línia de la costa és un R2. Aviam per on va aquest tren. Per almenys va Sants, i ha passat per Bellvitge segur. R1, R3 o un R4. Sens dubte, saps? Quin en concret no ho sé. En canvi aquest és un R2 segur, que és els que va per la costa. Hola, Joan. Hola, Joan. Estava viendo-la. I aquests sacs estan reparant, estan fent reparacions de les vies i aquestes merdes que després diuen que no hi ha diners, que hi ha dèficits amb que després estan deficitant i estan deixant les rodalies i els trens fets una merda. I que no hi ha diners per les obres, no hi ha diners quan estan invertint tota aquesta pasta en trens d'alta velocitat i en porqueries per privilegiats i per especuladors, Florentino Pérez i tants altres xusma aquí allà dalt i els directius de Renfe i tants altres sectors de les èlits privilegiades, no? Vull dir, de les oligarquies espanyoles, etcètera. I això aquests indrets de cases caloroses del barri de l'Hospitalet, i lluents amb els parasols, amb unes finestres. Més enllà del tema polític, que ja no hi parlarem. Si no entraràs per una altra que va sortir, qüestions de senyalització i de tràfic, una qüestió de setmana, amb la que l'han sortit. Catalunya Express. Em sembla que hi poden dos euros. R16. Ho han fet d'excepció. Jo hi estic d'acord. Van pintar les portes de Barnell per les persones que tenen dificultats de ceguesa i això. Però com en altres llocs europeus, però ho fan d'excepció, se'n fan com molt de passada i són canvis d'aquests de passo carambòlic, que són canvis aparents perquè no són canvis realment substancials. Sembla que s'afluixa, s'alleugereix, la llum del sol, la intensitat, no? Que se'n va per damunt de les torres, aquestes més fosques. Veus, ara passa un metro per aquí, per aquesta infraestructura que surt de Mercat Nou i va cap a Santa Eulàlia, a l'altre poble. I a direcció contrària, que ve l'Hospital de Bellvitge. Bueno, que aleshores aquests arbres també que una tonalitat molt salvatge, molt visceral, molt sensorial, saps? Que és de l'hòstia.
Bata. Calamar tuossa. Aquest metro, vull dir, sobre la cotxera i vaig per una altra.